Bústia modernista a la casa de l'Ardiaca. Bústia modernista, de marbre, obra de Lluís Domènech i Montaner, situada a la façana de la casa de l'Ardiaca. Obra de Lluís Domènech i Montaner, per a llavors seu del Col·legi d'Advocats de Barcelona. En aquesta bústia hi veiem unes orenetes, una tortuga i una heura de set fulles. També hi ha l'escut del Col·legi d'Advocats de Barcelona. L'escultor que va esculpir la bústia va ser Alfons Jujol i Bach. Buzón modernista de mármol, obra de Lluís Domènech i Montaner, situada en la fachada de la Casa de l'Ardiaca, Casa del Arcediano. Obra de Lluís Domènech i Montaner para la entonces sede del Colegio de Abogados de Barcelona. En este buzón vemos unas golondrinas, una tortuga y una hiedra de siete hojas. También está el escudo del Colegio de Abogados de Barcelona. El escultor que esculpió el buzón fue Alfons Jujol i Bach. Carmela, 2015, obra de Jaume Plensa. Carmela és un bust de 4 metres d'alçada amb ferro fos, obra de Jaume Plensa, instal·lada a la cantonada del carrer de Sant Pere més alt amb el carrer del Palau de la Música. Carmela es un busto de 4 metros de altura en hierro fundido, obra de Jaume Plensa, instalada en la esquina de la calle Sant Pere Més Alt con la calle del Palau de la Música. El món neix en cada vessada. 2014. Obra de Joan Fontcoberta. Plaça Isidre Nonell. El món neix en cada vessada. Joan Fontcoberta. 2014. Aquest fotomosaic mural ha estat realitzat amb la contribució voluntària de milers de ciutadans que han aportat imatges personals interpretant el lema Moments de Llibertat. El projecte forma part de la commemoració del tricentenari dels fets de 1714 a Barcelona. El soroll d'un petó és tan ensordidor com el d'un canó, però el seu ressò dura molt més. Oliver Wendell Holmes. El mundo nace en cada beso. Joan Fontcoberta, 2014. Este mosaico mural ha sido realizado con la contribución voluntaria de miles de ciudadanos que han aportado imágenes personales interpretando el lema Momentos de Libertad. El proyecto forma parte de la conmemoración del tricentenario de los hechos de 1714 en Barcelona. El ruido de un beso no es tan ensordecedor como el de un cañón, pero su eco dura mucho más. Oliver Wendell Holmes. The world is born every kiss. Joan Fontcoberta, 2014. This photomosaic mural has been made thanks to the voluntary contributions of thousands of citizens who have donated photos that describe the maximum moments of freedom. The project is part of the tricentenary celebrations commemorating the events of 1714 in Barcelona. The sound of a kiss is not so loud as that of a cannon, but its echo lasts a great deal longer. Oliver Wendell Holmes. Escultura Topos 5, 1986. Obra d'Eduardo Chillida. Plaça del Rei.
Topos 5, també Topos, del grec topos, que vol dir lloc. És una escultura en ferro, obra d'Eduardo Chillida, inaugurada l'any 1986 a la plaça del Rei. L'any 1986, la Fundació Miró va dedicar una exposició a Eduardo Chillida i l'Ajuntament de Barcelona comprà aquesta escultura que, per indicació de l'escultor Chillida, s'instal·la a la plaça del Rei, enmig dels edificis del Palau Reial Major, la Capella de Santa Àgata i el Museu d'Història de la Ciutat. Topos 5, también topos, del griego topos, que significa lugar. Es una escultura en hierro, obra de Eduardo Chillida, inaugurada en 1986 en la Plaza del Rey. En 1986 la Fundación Miró dedicó una exposición a Eduardo Chillida y el Ayuntamiento de Barcelona compró esta escultura que, por indicación del escultor Chillida, se instaló en la Plaza del Rey, en medio de los edificios del Palau Reial Major, la Capilla de Santa Ágata y el Museo de Historia de la Ciudad. Pont de la plaça de Sant Felip Neri. Pont de forma octogonal, situada al mig de la plaça Sant Felip Neri. Obra de Joaquim Ros de Ramis, creada el 1962. Al centre de la font hi ha una columna circular, originalment coronada per una estàtua de Sant Sever. Obra de Josep Miret, que va ser robada i reemplaçada per una escultura coneguda com l'Estudiant, que també va desaparèixer. Puente de forma octogonal, situada en medio de la plaça de Sant Felip Neri. Obra de Joaquim Ros de Ramis, creada en 1962. En el centro de la fuente hay una columna circular, originalmente coronada por una estatua de Sant Severo, obra de Josep Miret, que fue robada, reemplazada por una escultura conocida como el Estudiante, que también desapareció. Si vols estar al dia dels meus vídeos sobre Barcelona, subscriu-te al canal Barcero News i comparteix-los a la xarxa. Si quieres estar al dia de mis vídeos sobre Barcelona, suscríbete al canal Barcero News y compártelos en la red.